L'augment del turisme massiu a l'estat de Barcelona s'ha convertit cada vegada més en una preocupació pels veïns i veïnes de la ciutat i també pel nostre districte. Em, en aquest sentit, un dels punts calents eh, en, del districte és el, el, les bateries anteriors del Trudor de Rovira. És per aquest motiu que formulem les següents preguntes. Eh, les bateries del Trudor de Rovira tenen cada cop més afluència de visitants. Quins mecanismes té el districte per mesurar aquesta afluència de gent a aquest espai? I quina està l'evolució de visitants des del març de 2011, quan es va inaugurar el nou espai patrimonial? I més, i més recentment, quina està l'evolució de visitants en els darrers dos anys? Gràcies. Respon la pregunta al conseller Fernando Marín. Gràcies. Eh, sí, allà dalt tenim instal·lada una càmera que comptabilitza des de fa un any. I la informació que tenim, i to, prenent de referent el mes de juny de l'any passat d'aquest, tenim que l'any passat, el mes de juny, van ser 12.623 persones i aquest mes de juny van ser 12.702, amb el qual cosa és pràcticament imperceptible. Són 79 persones de més ha incrementat. Con lo qual aquí pensem que ja el turó té una estabilitat dintre de l'increment que van patir des del bon començament quan es va fomentar o va tindre la difusió a nivell inclús internacional de lo que eren les bateries. Però en aquest moment de poder donar que con aquestes dades està pràcticament estabilitzat la visita.